mamá sabe que é, não? Sim. Eu que tinha que fazer. Eu tinha que fazer. Eu tinha que fazer la meva mare l'últim dia. Ah, no. Em vaig deixar del matí. 31. Clar. Que jo em quedaria aquí una setmana. No jo vinc a l'estiu a Torol. En tinc dos mesos. Entonces, ¿dónde te trobes? De mella o mare, un piso de 1.000 euros. A 200 metros de la platja, bé, no?